Avui et vull explicar la història del Ramon. El Ramon era un nen que vivia en una masia en una muntanya molt alta, i quan arribava l'hivern feia molt de fred. Un dia la seva mare li va dir: «Ramon, vés a fora a buscar llenya, que ens hem d'escalfar». I el Ramon va agafar la seva bufanda, se la va posar i se'n va anar fora a buscar la llenya. El Ramon va portar tot un feix de llenya i el va anar posant per fer un bon foc. M'ajudeu a bufar? Va. Ara sí que a casa seva estaven ben calentons. I quan va arribar el vespre, es van posar a fer una sopa per sopar. I li van posar una mica de sal, un bon caldo, una patata, una pastanaga. Van posar moltes coses perquè s'havien cuinat molt bé. I van començar a remenar per fer la sopa. Per Tots Sants, castanyes, per Nadal, torrons, per la Pasqua, mona i tot l'any, bombons. La sabeu, la cançó? Us la torno a cantar, va. Per Tots Sants, castanyes, per Nadal, torrons, per la Pasqua, mona i tot l'any, bombons. A veure aquesta sopa. Els estava sortint molt bona, però encara faltava una mica. I anaven remenant, i de cop i volta van picar a la porta. «Ramon, vés a obrir, a veure qui ha arribat». I el Ramon va obrir la porta de casa seva. «Nyec, jo no veig a ningú». Però el Ramon no va veure ningú. I a casa seva ja gairebé estaven acabant la sopa. Per Tots Sants, castanyes, per Nadal, torrons, per la Pasqua, mona i tot l'any, bombons. A veure... Boníssima! Estava gairebé al punt, però encara li faltava una miqueta. I anaven remenant. Van tornar a picar a la porta. «Ramon, vés a obrir, a veure qui pica a la porta». I el Ramon una altra vegada va sortir a veure qui havia arribat. «Nyec, jo no veig a ningú». «A sopar». Però aleshores van tornar a picar a la porta. «Ramon, vés a obrir, a veure qui pica a la porta». I el Ramon va tornar a sortir a veure qui havia arribat. «Nyec, jo no veig a ningú». Però el Ramon, quan ja tornava cap a casa, es va fixar que alguna cosa es movia sota aquest tou de neu. Va treure aquests tronquets. A veure què hi ha aquí sota. A veure... Uf, quin fred. A veure... Oh, apa, aquest tronc ens anirà molt bé per escalfar-nos. Me l'emportaré. Amb aquest tronc sí que es podrien escalfar tot l'hivern. Però aleshores va sentir una veueta molt prima que deia: «Ramon, Ramon, no em cremis, mira qui sóc». I el Ramon va pensar: un tronc que parla? A veure, va mirar per tot arreu
I mireu qui havia arribat, el tió de la casa del Ramon. El Ramon es va posar tan content que el va agafar i el va portar fins a casa seva. De seguida el tió li va dir: «Ramon, he passat molts mesos sota la neu i tinc molt de fred». I el Ramon va pensar: «I ara què farem? Ai, ai, ai... aniré a l'habitació de l'avi, que ell sempre té una bona manta. A veure...» I va agafar la manta del seu avi. Així. Ara ja estava més calentó el tió, però el tió encara li va dir: «Ramon, encara tinc una miqueta de fred». Apa, i ara què podia fer el Ramon? Ja ho tinc. Se'n va anar a l'habitació del seu avi i li va posar la barretina. Ara ja estava molt més calentó el tió, però encara el tió li va dir: «Ai, Ramon, encara tinc una miqueta de fred». Què podia fer el Ramon? A veure què li podia donar. Va agafar la seva bufanda i li va posar al tió. Però abans d'anar a dormir, el tió li va dir: «Ramon, tinc una mica de gana, que fa molts mesos que no menjo». Apa, el Ramon, clar, se'n va anar de seguida cap a la cuina. I mireu, li va donar al tió una taronja. Aquí. I el Ramon se'n va anar a dormir. I sabeu què va passar? Es veu que a la nit, quan ningú el veia, el tió va agafar la taronja i... Nom, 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 nom. L'endemà, el Ramon va posar uns ulls com a plats. El tió s'ha menjat la taronja. El tió, al vespre: «Tornem-hi. En tinc una miqueta de gana». El Ramon se'n va anar cap a la cuina i va trobar un plàtan. Li va deixar la nit i se'n va anar a dormir el Ramon. I es veu que a la nit, sí, quan ningú el veia, el tió va agafar el plàtan i... Nom, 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 nom. I així un dia, i un altre dia, i un altre dia, fins que va arribar la nit de Nadal. I a la nit de Nadal van trucar a la porta. Sabeu qui era? L'avi del Ramon, que tornava d'un viatge molt llarg i tornava per la nit de Nadal. I l'avi, amb el seu bastó, quan va veure el tió, va dir: «Oh, aquest tronc tan gros, aquest tronc, mare meva, el cremarem i ens escalfarem molts dies. Vaig a cremar aquest tronc». I va agafar el tió, però el Ramon li va dir: «No, no pots cremar el tió». I el tió va cridar: «No, que no em cremin». Però l'avi va dir: «Com que no? Però si és un tronc molt gros, el posarem al foc? Vaig a cremar aquest tronc». «No, no em cremeu, si us plau». Que sí que l'hem de cremar, oi que sí? Que ens escalfarà tot l'hivern». I l'avi va tornar a agafar el tronc. «Ramon», va dir el tió, «canta la meva cançó». I el Ramon va agafar el bastó de l'avi i li va cantar la cançó del tió, aquella que diu: «Caga, tió, tió de Nadal, no caguis arengades que són salades, caga torrons que són més bons». I el tió, aleshores, va dir: «Ramon,
mira sota la manta. A sota la manta? A veure. I va mirar a sota la manta. Oh! Mireu que hi va trobar una moneda ben grossa del tió. Apa! I el tió va dir: Ramon, torna a cantar la meva cançó. Caga, tió, tió de Nadal, no caguis arengades que són salades. Caga torrons que són més bons. Ramon, mira sota la manta. I mireu que li va cagar el tió. Hola! Hola! I el tió, agraït perquè li van cuidar tant i li van donar tant de menjar, va estar cagant tot de joguinetes i coses precioses per tota la família, per l'avi també. Així que ja ho sabeu, Si us arriba el tió a casa, cuideu-lo molt bé, que ell us donarà uns regals preciosos. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, el conte del Ramon i el seu tió ja s'ha acabat.